vídeo con Anem. A pasar o ve, es la colla. Probarem amics, mons, verdes, poquirops, salta el repte, es la colla. Ara estem connectats, este és el teu canal. Quan la colla és com colla, qualsevol cosa pot passar. Sí! Avui és un dia especial, estem amb la colla. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Ei, colla, com va? Nosaltres així, pegant-li al baló. Vinga, va! La! Co! Ja! Ai, Pau, t'he fet mal? És que sempre vens a per mi, ja és la tercera vegada. Però si el baló és de plàstic, no espera tant. Jo me'n vaig, que encara hi seré trasquilant. Ai, sí, jo també me'n vaig, que ja comença un nou programa de... Les vacances de la colla! Quina meravella! Ah, boníssim, eh? Ei, colla, com va? Leia, en vols un? No, gràcies. Jo me'n menjaré un dels que farem avui ací. És veritat! Però què passa si no encís i ens quedem sense gelat? Segur que està hiper-ultra-mega bo. A més, no tindrà tants greixos ni tant de sucre com el que t'estàs menjant tu. Ja m'has posat en mania, Laia. Mira que me l'estava menjant a gust. És que t'agrada tallar el rotllo. Va, no t'enrotlles. Avui farem gelats de fruita. I els farem d'una forma tan senzilla que flipareu. Només necessitem suc de fruita i dos o tres fruites diferents. Nosaltres hem triat suc de taronja, bresquilla i kiwi. A més, també necessitarem un espremedor, una cullera i un ganivet i motles de gelats. No m'agrada la bresquilla, per què hem de posar bresquilla? Podem posar qualsevol altra fruita, la que més li agradi a cada un. Però nosaltres hem triat bresquilla i ja et dic jo que a partir d'ara t'enxisarà. Això ja ho veurem. Vinga, va, comencem. El primer que hem de fer serà el suc de taronja. Si el feu a casa, com nosaltres, serà molt més saludable. El primer pas és tallar les taronges per la meitat. Les espremem i reservem el suc. Ai, em veuria este suc d'un glob ara mateix. Iepa, on vas? Que t'estic veient. Ara pelem la fruita i la tallem a trossets. Després la reservem. I atenció amb el ganivet, que vos ajuda un adult. Genial! Ara que ja tenim els trossets de fruita, els abocarem dins del motle amb l'ajuda d'una cullera. A continuació, abocarem el suc fins a tapar la fruita. I, finalment, posarem amb cura els palets. Quan ja estiguen tots plens, només faltarà ficar el motle al congelador i el deixarem durant unes 2 hores i ja estaran llestos per a devorar. I ja els tenim així! Ara només falta treure'ls del motle a poc a poc i a gaudir. Tcharan! Uau! Quina meravella, quin sabor! Mola! Has vist? És que sabia que t'encantarien! A més, superrefrescant. Demà en farem més. Remoleu gelateries, perquè ja estan així els gelats de la colla! Ja sabeu, aquest estiu, tots i totes a fer bona cosa de gelats. I confirma així ara que... M'està agradant la bresquilla. Ja ho sabeu, colla. Així són els nostres tutorials. Ingredients normals amb resultats genials. Benvinguts a Datapèdia, on el misteri es converteix en coneixement. El nostre convidat d'avui, ve de la tauleta de Pau, és artista. Canta a la dutxa.
y mai ningú no l'ha vist despentinat. Ell és net! Hola, Nata! Quina il·lusió estar amb els amics de la colla! Ja saps que darrere d'estos píxels s'amaga un personatge, objecte, ésser ocult. Però tranquil, que et donaré 4 pistes perquè ho endivines ben fàcilment. Estàs preparat? Tinc una altra alternativa? Si l'encertes, tindràs com a premi una cosa mai vista. Un premi sorprenent? Sóc el teu bíter. Molt bé, primera pista. És més dura que una pedra i va viure entre el segle V i IV abans de Crist. Tan vella? La mòmia de Tutankamon? No! La mòmia de Tutankamon és del segle XIV abans de Crist. Però això està tan polsosa. Nova pista. Té moltes joies, però el seu tresor més gran són uns monyos al voltant del cap. Ho sé, ho sé! És la princesa Leia, l'heroïna de Star Wars! No, no és correcte. És veritat que la princesa Leia té monyos al cap, però no coincideix amb l'altra pista. Ai, però on anàvem? Ah, sí. Estàs preparat per a la tercera pista? Sí, clar. Encara que va viure molts segles a Elx, ha visitat llocs com París. A Elx? Segur que és una palmera. Tens raó, que a Elx hi ha el palmerar més gran d'Europa amb quasi 300.000 exemplars. Però les palmeres no tenen monyos, net. Sí? Duen les fulles al vent. I per fi, última pista. Atent. És l'escultura més representativa de la cultura ibera. Però com no ho he endevinat abans? Clar, és la dama d'ells! Correcte! Perquè pugues retratar-la com es mereix, així tens el teu premi. Ens he de només un pèl! Tenies raó. Mai he vist una cosa igual, però suficient per fer això. Serà esta la pròxima gran obra de la cultura valenciana? I així ens acomiadem fins a la pròxima Datapèdia. Per aprendre, sorprendre i comprendre. Ei, colla! Com va? Benvinguts i benvingudes a un nou repte de la Colla Challenge. Hem vingut fins a Nules per a desafiar l'alumnat del col·legi públic Nou Pedro Alcázar. Encara que ell no se veja molt bé. I quin repte hauran de superar els nostres aspirants? Us dono una pista, a veure si l'endevineu. Tcharam! Evidentment, avui la cosa va de ballar. El nostre challenge s'anomena Balla, Balla Challenge. L'alumnat haurà d'imitar un famós ball viral. Així tenim els xiquets i les xiquetes de segon preparats per a demostrar que porten el ritme en el cos. Un fort aplaudiment per a ells i per a elles! Esteu preparats? Sí! Perfecte, perquè el repte consisteix en ballar conjuntament un famós ball viral. Quin? Jerusalema! Jerusalema dels Massacre Kids. Jerusalema, hija y alami. A tu com et diuen? Simó. Simó, estàs preparat? Sí. Ha guanyat molt? Sí. Anem a veure per ací.
I a tu com el diuen? Natàlia. T'agrada molt este ball? Sí. I has assajat molt, tu també? Sí. Perfecte! Pareix molt fàcil, però no ho és gens. I perquè ens ajuda a valorar l'actuació d'este grup, hem convidat l'actriu, presentadora i ballarina Pepa Cases. Rebem-la com cal! Benvinguda, Pepa, i moltíssimes gràcies per participar en el nou repte de la colla. Gràcies a vosaltres, clar. Alguna vegada has fet de jurat de ball? Doncs mira, unes quantes, eh? Sí? Sí. Però segur que no era com aquesta. De segur que no. I coneixes el ball que faran? Sí, sí, i tant, la musiqueta i la coreo. El Jerusalem, no? Sí. Bé, Pepa, deixem-nos de xerreta, que hem vingut a valorar l'actuació d'este magnífic col·legi de Nules. Vinga, que sona la música i a ballar! Molta sort! Jerusalem, hija y alami, kilo no lo sé. Sí, Pepa. Vam fer fenomenal, ara pensaré el veredicte. Perfecte, doncs mentre Pepa pensa, anem a preguntar què es pareix la seva actuació. Com et diuen? A mi. A mi? Què t'ha paregut el ball? Bé. T'ha agradat? Sí. T'has sentit còmoda? Sí. Perfecte, estàs contenta? Sí. Penseu que heu superat el repte? Sí! A veure, Pepa, com els has vist? Fenomenal! Superat el Vaya Vaya Challenge de la colla. I ja que Pepa ha vingut fins ací, per què no fem una prova extra de ball? Vos pareix bé? Sí! Perfecte. Doncs el que hem de fer és que Pepa vos ensenyarà uns quants passos i haureu d'imitar-la. Entesos? Sí! Ara sí! Doncs farem uns passos molt facilets. Serà el twist. A veure com és el twist. Molt bé. Farem l'ona de la mar. Molt bé. Afegirem un gir. Molt bé, Laia. D'ací ens abraçarem. Això sí que sabem fer-ho, eh? Ens abraçarem fort. Mirarem al cel. I baixarem com les agulles d'un rellotge. Per favor, fiqueu-nos la música. Jerusalem, hija y alami, kilo no lo sé, ¡perfecto! ¡Qué chulo! ¿Y tú? ¿Cómo els has vist, Pepa? ¿Están preparats per a montar un musical en grup? Doncs assajant amb més temps i amb este talent que ja sí a l'escola Nou Pedro Alcázar de Nules, jo crec que sí. Perfecte, un aplaudiment molt fort. Però que guapos esteu, enhorabona. Vos heu guanyat entrar a la paret de la fama de la colla. Què vos pareix si ens fem un selfie amb Pepa Cases? Vinga, va, així. Laia, hem de baixar una miqueta. Ara sí, fort, eh? La colla... La colla! Lailo, Lailo.
palla i el cabàs quan anem del cau a la mar portant les espardelles. Quan anem del cau a la mar portant les espardelles. La tovalla i el cabàs quan anem del cau a la mar portant les espardelles. Sol, aprofite per cantar-vos, que si voleu vindre al cau, el tio pot convidar-vos. Potser no tenim piscina i fem olor a gallina, perquè el cau de les feretes també és vostre, xiquets i xiquetes. Xiquets i xiquetes, vosaltres també sou feretes. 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 Quan anem del cau a la mar, portem les espardelles, la tovalla i el cabàs. Quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Xiquets i xiquetes, quan anem del cau a la mar, portem les espardelles, la tovalla i el cabàs. Quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Vosaltres també sou feretes. Quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Xiquets i xiquetes, quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Vosaltres també sou feretes. Quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Xiquets i xiquetes, quan anem del cau a la mar, portem les espardelles. Vosaltres també sou feretes. Quan anem del cau a la mar. Ei, colla! Hola, Estem a Fansara, el poble de l'Alt Millars amb quasi tants murals com habitants. Un paradís per als instagramers. Ja sabeu de què vos parle. Guais, Però Fansara és molt més que això. És una enorme galeria d'art a l'aire lliure. El miau... Que no, no és el maulit d'un gat castellà. És el museu inacabat d'art urbà que ompli les parets del poble de grafitis. I jo vull deixar l'empremta de la colla en elles, amb l'ajuda de Marc Peris, soma de nom artístic. Ei, Marc, ja has començat? Què estàs fent? Doncs res, estic pintant un mural basat en el llibre Pintamurs, que és un llibre per a xiquets i xiquetes, per a pintar els murs i fer grafitis. Ens donem una volteta pel poble? Vinga, va, anem. I com va començar tot? Doncs resulta que fa uns anys el veïnat d'este poble va tindre algun que altre problema de convivència. Javier i Rafa, dos veïns, van pensar que l'art era la millor alternativa per a tornar al bon rotllo. I dit i fet, així va néixer el miau. I este mural? Doncs este mural és d'Axel Boy, que són uns muralistes de Miami, i el varen fer el 2017. Wow. I va sobre la convivència, del que parlaves. Jo, de menut, estava fet un bon grafiter. A casa, els meus pares flipaven amb les meues intervencions en les parets del corredor. I d'on ve la moda esta de dibuixar pels carrers de la ciutat i del poble? Bueno, moda, això ha existit tota la història de la humanitat, des de les coves dels prehistòrics fins a la ciutat de Pompeia. I, bueno, la fase moderna jo crec que ve del graffiti, que és un moviment que es va donar a Nova York, en el Bronx, i era un boc en un barri que estava fet pols i d'alguna manera servir per a que la gent recuperara la seva autoestima i una manera de reivindicar-se a través del graffiti. A Fansara, cada any, desenes d'artistes es reuneixen per posar el seu art al servici del poble. I fa 7 anys que Fansara no té res a envejar-li a Berlín. A que no, Marc? No, jo crec que són coses diferents. A Berlín estem més acostumats a veure
este tipus d'obres en el context urbà i la gràcia que té ací és que es tracta d'un poble i els carrers són diferents. I també que els artistes conviuen amb la gent del poble. Amb la gent del poble? Uau! Mira. Mireu, mireu! Així han vingut artistes de tots els racons del món, alguns d'ells amb molt de renom. Per exemple, a 2014, Deila va petar a més de Alienígena, The Visitor, i va estar considerat una de les millors intervencions del món. I quins altres artistes han passat per ací a deixar la seva empremta com farem nosaltres? Doncs, per exemple, Pichiavo, que són un duo d'artistes, la varen fer esta obra el 2015, i bé, són coneguts també perquè vam fer la falla de la plaça de l'Ajuntament fa un parell d'anys. Ai, ai... I a veure, Marc, a tu que saps mogolló de grafitis, quines intervencions són les que més et molen i per què? A mi les que més m'interessen, de les que n'hi ha si afansarà, són justament les que potser criden menys l'atenció, les que són més xicotetes i te vas trobant quan gires una cantonada pel poble. Per a mi són les que s'integren millor en el paisatge. Com ixa? Marc, com has de començar un grafiti? Doncs primer es marca a partir d'un esbós i després es va replenant i li vas fent cada vegada més detalls i al final perfiles i fas el traç més fi. Marcar, què és marcar exactament? Marcar és traçar el primer dibuix per a després anar emplenant l'obra i cada vegada donant-li més detalls. Està quedant molt, però que molt guai. Marc, què representa exactament o què representarà? Doncs res, és una xiqueta i pot ser qualsevol espectadora de la colla. Marc, quines precaucions hem de prendre per a fer un grafiti? Doncs mos hem de protegir un poc amb alguna mascareta o algun tipus de protecció front dels gasos. Colla, vosaltres no podeu manipular aquest tipus de pintura sense la supervisió d'un adult o protecció, perquè mireu, és una pintura tòxica. Anem a fer-la! Definitivament, sense fer de nit. Però sí queda l'empremta de la colla a Fansara. La colla! La colla! Ai, que guai el programa d'avui! Què pensaves que no volia revenja? Vinga, dispara! Però tu t'has vist? Et veig a tu, que eres el perill. No, Pau, no vull jugar. Millor la revenja un altre dia. Doncs ves buscant-te una armadura. I vosaltres, colla, recordeu que ens podeu veure sempre que vulgueu en el web i tots els matins en la tele de punt. Perquè també a l'estiu la colla... La colla convoia!